El dia 20 de desembre tenim l'oportunitat de posar el Congrés al servei dels valencians i les valencianes. Tenim l'oportunitat de per primera vegada portar la veu dels pobles de Castelló a un lloc on mai ens han escoltat, de portar-la a Madrid. Comencem una campanya propera, una campanya poble a poble, per escoltar a la gent, per tornar-hi a sobirania a les persones, perquè és el moment del canvi també a Madrid.